Primera part havia marcat el Pipa i Wayne. I pel que fa al filial, avui ha perdut, i de la pitjor manera, en els darrers minuts del temps afegit. Una dolorosa derrota per la mínima davant l'Agramenat. 4 punts de 18 possibles en les 4 darreres jornades. Si cercam una victòria, hem d'anar al passat 11 de novembre, uns números molt diferents de l'inici de la Lliga. I és que aquell Mallorca B que feia por ja no compta els partits amb victòries. Tot el contrari, aquest dematí ha sumat una altra derrota a casa de l'Agramenat en la primera cita de la segona volta. Però la d'avui ha estat de les que fan mal, 1-0 quan passava el minut 90 de partit i a més en l'expulsió del porter Naucet. La nostra falta d'encert en els metres finals possiblement no ha permès que duguéssim un avantatge en el marcador. Això hauria facilitat molt les coses i després tot s'ha complicat. Jo borraria la part final del partit per nostres interessos, evidentment. El matx està molt igualat, tot i que els dos equips han tingut l'oportunitat d'inaugurar el marcador. Però no està fins al minut final, quan Pedro García ha donat els 3 punts a l'equip català. Amb aquest resultat, el Mallorca B amb 36 punts s'allunya de la zona de play-off i l'Agramenat segueix en la zona mitja de la taula.